Ah, vale, pues ahora... El més jove ja ha tingut un premi, és en Joel Picó. El fem tornar a pujar, anirem un altre. Vinga, Joel, t'emportes 2 copes. Això, els 3 primers classificats no ho fem, però amb la categoria més petit i tant que si ets el més petit, te'l mereixes. Mira, una gorra, pot fer una gorra. Joel, una gorra. Una gorra de les 6 primeres metres, molt bé, te la mereixes. Un per aplaudiment pel Joel, el més menut. 50 minuts que ha fet el noi. I el més gran, un històric, el veiem a cada cursa, no para, incansable. L'Isidre Ferrer del Mai Me Canso. A l'Isidre també li donem una gorra. Una gorra per l'Isidre, el més veterà en aquesta cursa. Carrem mans al director d'esports, en Pere Robert, aquest premi. Incansable, el veiem a totes les curses del Maresme i també fora de la comarca. Compte no ens caiguis a baixar, que volem veure moltes curses més, Les trofeus de salut, anem a passar pel club més nombrós. Amb un fort aplaudiment hem de rebre aquí a podi el club Mai Me Canso, que ha entrat a 31 esportistes. El seu president, en Salvador Carbonell, que recollirà aquest premi i el lliurarà el regidor d'Esports, Salvador Carbonell, que a més ha estat activament col·laborant amb les galeries fotogràfiques. La gràcia.